Litotúria patrocina l'oratge. Què tal? Bona vesprada. El vent de ponent s'ha deixat sentir durant tot el passat cap de setmana. També avui ha sigut un dia marcat per eixe vent de ponent, no massa càlid. Serà a partir de demà quan comencem a notar com van pujant les temperatures i en punts de la costa i les comarques més centrals, ara ho comentarem, podrem tocar perfectament els 23, 24, fins i tot els 25 graus. Avui, pas de núvols que han deixat el cel entrenyat, que fins i tot han impedit que el sol poguera condir una miqueta, un poc més, i les temperatures s'han quedat més o menys en els valors d'ahir, en algun observatori han pujat lleugerament, en altres han baixat. Les temperatures màximes d'avui, les més altes al litoral de Castelló, que han tocat els 20 graus, i al litoral del sud de la Comunitat Valenciana, on han quedat entre els 20 i els 21 graus. La resta de comarques de litoral, punts del centre de la Comunitat Valenciana, temperatures entre els 15 i els 18 graus, i en punts de l'interior, temperatures també més o menys com les del cap de setmana, entre els 11 i els 14 graus. Demà notarem com el vent de ponent va condir més, fa pujar les temperatures, pujaran ja esta pròxima nit, sempre amb pas de núvols una miqueta més compactes al nord i per l'interior, més trencats en arribar a la costa. De vesprada també les temperatures màximes tendiran a pujar amb pinzellades de núvols alts. De fet, està previst que les temperatures màximes a les comarques centrals en punts de litoral puguen tocar els 23, 24, fins i tot 25 graus a les rodalies al voltant del golf de València. Temperatures també entre els 21 i els 23 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior, temperatures que quedaran per damunt dels 15 graus. Dijous, temperatures similars o una miqueta més altes, també amb pas de núvols, vents de ponent amb algunes ratxes moderades. No serà molt fort, però no deixarà de bufar durant tot el dia i esperem alguns canvis de cara al cap de setmana. De moment, divendres encara serà un dia de sol, de temperatures suaus al centre, al litoral. Ja a última hora del dia podem tindre presència de més núvols a les zones de més al nord, on trobarem el vent com va girant a mestral i com van baixant les temperatures, i dissabte tindrem damunt la Comunitat Valenciana un centre de baixes pressions que fins i tot de matí podrà donar vents de xaloc al nord de la comunitat i precipitacions. Acabarà imponant-se el mestral, la gota de neu baixarà fins als 900-1000 metres a Castelló, 1000-1100 metres a les zones de muntanya del sud de València, del nord d'Alacant. Sobretot destacar la baixada de temperatures que serà progressiva al llarg de la jornada, i si els mapes estan en lo cert, sembla que diumenge, entre dissabte i diumenge, vindrà a formar-se una borrasca a les Balears que podria enviar vents de gregal i precipitacions, ja les tan desitjades precipitacions que poden afectar preferentment les comarques del centre de València, sud de València i les comarques del nord d'Alacant, amb una cota de neu que pràcticament quedaria al voltant de 900-1000 metres també a les muntanyes d'Alacant i al voltant dels 800-900 metres a les zones del nord de la comunitat. Caldrà confirmar aquesta previsió perquè sembla que per fi podria arribar la pluja. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'oratge.